La veritat és que el món del cinema i la televisió són uns mons que amaguen molts secrets i molts misteris. Ja ho veieu, croma, maquillatge, sonoritzacions, efectes especials... I darrerament ja veieu que la cosa està que crema. El que us recomanem és que desconnecteu una mica. Amb Bon Cinema comença una nova edició del CLAM, el Festival de Cinema Solidari de Navarcles.